es va inaugurar al museu l'exposició de fotografies del ceramista Toni Comella, que tanca el cicle 2009-2010 de l'art vigent. Toni Comella, ceramista d'ofici i de renom internacional, tot i que fotògraf de formació, ens va presentar la seva exposició de fotografies. La inauguració va comptar amb la seva presència acompanyat de la comissària de l'exposició, Anna Estany, el regidor de Cultura, Miquel Pujades, la directora del museu, Teresa Blanc, i l'alcaldessa, Calamanda Vila. La col·lecció, formada per fotografies d'un període comprès entre l'any 2005 i 2010, es va presentar sense cap títol, encara que la podríem anomenar paisatges industrials. Les fotografies són totes molt lineals i marcades per perspectives i destaca l'empremta de l'home i al mateix temps la seva absència. Les fotografies estan fetes a llocs tan variats com el seu taller de Granollers, el port de Dublín, una pedrera de Menorca, les salines del Delta o una fàbrica abandonada a Fígols. Hi ha també una sèrie de fotografies fetes a Can Xicola de Cardedeu l'any 1987, dins una trobada d'artistes que es va anomenar Claustre Nau. Amb aquesta exposició es tanca el cicle de l'art vigent 2009-2010.